A partir de l'1 de gener de 2026, la manera de senyalitzar una avaria o un accident a la carretera canvia. Els triangles de seguretat deixen pas a la llum V-16 connectada, un dispositiu lluminós que permet avisar d'un incident sense sortir del vehicle. Només cal activar-la amb un sol gest i col·locar-la al sostre del cotxe. La balisa és visible a gran distància i, a més, envia automàticament la ubicació exacta del vehicle als centres de control de trànsit. Aquesta informació es comparteix en temps real amb la resta d'usuaris de la via, millorant la seguretat i reduint el risc d'atropellaments. Un sistema més ràpid, més visible i molt més segur. Les motos, jo diria que no, que les motos no. Suposo que a on ho compres i que en el packaging realment hi hagi algú oficial de la DGT, conforme està realment homologat per la DGT. No sé que ha d'estar connectat a un centre de taxi per si tens alguna averia o algun accident que puguin localitzar-te. Vull pensar que la balisa és més segura que no els triangles de tota la vida. Crec que això, i confio que sigui així, és per millorar la seguretat del conductor. La seguretat viària també és anticipar-se al risc. Llum V-16 connectada, un petit gest que pot salvar vides.